En Dives està pensant. Ah, què Jo tal? vull la mar. No, hi havia d'haver més codolls. Per què ets aquí? És que us deixo una... No me'n vaig, em quedo aquí. Vull la mar. Ah, la mar. Kepa, t'has quedat, toma! A veure, aquests tres caps el que faran ara és pujaran a la barca i començaran a navegar i aniran parant allà on els hi toqui. Som-hi. La Sara vindrà. Només la Sara podran fer els que no La Sara no vindrà. Jo moro. No, la gent no, que no volia anar. Ai!